ja està fent gran. De fet, en la segona edició vam fer un salt que es va anar important, però era només la segona edició, no sabíem si tindria continuïtat o no. Per tant, nosaltres aquesta tercera edició ens la acabem una mica com... Les empreses s'estan fent grans, segurament perquè els arguments que els justifiquen són sòlids. És a dir, d'alguna forma el que perseguim amb aquesta iniciativa és cohesionar els grups de treball, les organitzacions, fer pinya, que hi hagi química, no? Fer equip, perquè en definitiva un equip cohesionat, un equip on hi ha bon rotllo, rendeix més, i això evidentment doncs, es nota al final en els resultats. També s'estan fent grans, segurament aquests jocs, perquè el format deu ser simpàtic. Això de no demanar compromisos massa llargs en el temps, nosaltres sabeu que això ho concentrem doncs, en un cap de setmana, per tant, intentem interferir poc. Del senyor Jordi Penes, en representació de la Federació Catalana d'aquest esport. Medalla de bronze per l'equip TAM, medalla de plata per l'empresa Everis i medalla d'or per Elsamex, que revalida el títol de l'any passat. Acaba de dir que el Marc Soler